En el capítol d'avui visitarem la Fageda del Montseny, on en Martí Boada ens mostrarà un faig molt particular. A dintre hi ha... Mare de Déu, és com un atemptat ecològic, eh? Acabo de carregar la posta. Descobrirem què tenen en comú els taxis de Barcelona i les salamandres. Amb una sola mà tallaré aquest tronc. Veurem com el tronc d'aquest faig acaba convertit en una cadireta de jardí. I aprendrem una recepta per cuinar aquests rossinyols. Ja li falta poc. Veieu? Em va fent el seu suquet. Aquest és el nostre protagonista del dia, el faig. El bosc de faig és relativament escàs a Catalunya. El trobem sobretot a la meitat nord del país. Això és una fageda, un bosc típicament eurosiberià, que necessita bastanta humitat, bastanta pluja i unes temperatures relativament baixes. Ara entrarem en una d'elles, la veurem en detall. És un bosc que en aquesta època molt, molt i molt ombrívol. El bosc és el temple, és allò que és tan agradable, però nosaltres som uns intrusos. I baixem la veu d'una manera natural, perquè som forasters. Exactament com ho fem quan entrem en un temple, en una església, sigui quina sigui la nostra creença. L'arbre dominant, lògicament, és el faig. Es caracteritza primer per tenir una escorça normalment bastant licanitzada, plena de líquens i algun alga, i té una estructura en forma com d'embut, que fa que tota la humitat de la pluja, de la boira baixa, goteta que cau, va caient lentament, manté l'humitat de l'arbre i aquesta aigua la diposita a la base, des del tronc, de tal manera que la concentra en el sistema, en les arrels, diguem-ne, no? Altres característiques, la fulla. Ara té una fulla molt verda, amb molta quitina. Aquí tenim una faixa. Fins a començaments del segle passat encara era una menja molt important, es menjava fregida. Se'n feia oli, se'n feia mantega. I quan estàs en un bosc d'aquests et trobes molt més bé, fins i tot físicament. I fins i tot et sents com unes pessigolletes de panxa. És realment una sensació agradable. Bon temps, està plovent. A la primavera no és mal temps. Aquesta visió urbana de que com plou mal temps, això és una visió... Només faltaria que no plogués. Ara toca, i en aquest moment ens està plovent a la fageda, que és el que pertoca en aquest moment estacional. Veiem uns pilonets de terra, una terra molt orgànica, molt fosca. Això és un talc, Es va movent contínuament i de tant en tant, com que augmenta el volum del terra, l'ha de treure fora. Per tant, no són caus, això, sinó que és aquest 20% d'augment del volum de la terra que hi va movent que l'ha de treure a l'exterior, no? Aquí tenim el forat, ho veieu? Té una galeria de metres i metres i metres, bosc endins, i ha de menjar contínuament, menja diàriament el 80% del seu pes, de tal manera que si està 2 o 3 hores sense menjar, mor d'inanició. Llavors només viu en terres molt rics orgànicament i plens d'insectes i plens sobretot de cucs, d'anèl·lids. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway, like the lazy ocean hugs the shore. Ostres, què dibuixes, M'he trobat amb aquest artista. Oh! Bend with me, sway with ease, when we dance you have a way with me. O sigui, la tens a la mà i vas dibuixant. Sí. Vaig agafant els detalls, sobretot dels dits, dels
les mans. No tindràs pas uns guants, perquè mai s'han d'agafar sí, les salamandres sí, bueno, sense guant. No? No em pots deixar un? Porto els guants, mira, puc deixar sí? Aquest a la dreta que no el faig servir tant. Treu-me'l tu mateix, però no sí? Treu-me'l aquest. Fixa't, un animal que el seu mecanisme de defensa, com que no sap mossegar, no sap córrer, quan el depredador se li acosta, exuda una substància tòxica al llarg de la pell, però molt sobretot a partir d'aquestes glàndules. Fins i tot, si se l'empassa un ofidi, quan frega les glàndules a l'interior de la serp, la serp l'allibera i el deixa anar. La tenim a casa, és un animal bastant comú en alguns paisatges de la Catalunya humida, i és una meravella, és preciós, realment. I si ens fixem, té el mateix color que els taxis de Barcelona. Perquè al principi és el mateix. Els taxis de Barcelona els interessa molt ser vistos de lluny. No són del mateix color que la resta de cotxes. Les salamandres també. Això és aposematisme. La gent, antany, quan no hi havia controls sanitaris en les aigües de les cases i de les fonts, sabien que si en una font o en un pou veien hi havia salamandres, aquesta aigua era bona. Carles, mestre, escolta, un plaer. I quina meravella veure com reflexes aquesta natura tan genial que tenim al país. Vinga, fins molt aviat. Adéu, adéu. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze. Una de les principals problemàtiques de la societat actual és el canvi climàtic o l'augment de temperatura derivat de les emissions dels cotxes principalment i de les indústries. No? Fins ara aquest canvi climàtic s'ha mostrat a partir dels registres de temperatura, però en aquests moments ja s'expressa en alguns paisatges. Molt concretament, aquí ho estem veient, en una fageda que està molt al sud i està al límit dels seus requeriments ecològics, està patint, té estrès hídric, estrès tèrmic, i estem veient com l'alzinar, que és el bosc mediterrani per excel·lència, va pujant i va desplaçant el bosc centre-europeu, que seria la fageda. Aquest procés d'aïllament del faig per part de l'alzina es produeix amb aquesta estratègia, l'alzina el va rodejant l'arbre, produeix com un asfíxia, li captura nutrients, li captura aigua, i aleshores el faig inicia un procés de deixondiment. I se li comencen a morir algunes branques, això en diem senescència. Comencen a secar-se branques i en aquest moment, en la mesura que es va debilitant, van apareixent paràsits, diguem-ne, sobretot bolets. Veurem ara un bolet que és l'orella de burro i que és fins i tot comestible, diguem-ne. Tot ell és un mucílag, però jo no recomano que se'l mengi ningú, i menys que vingui per aquí a buscar-los. A més, s'hi afegeixen líquens i bacteris i microorganismes, finalment algun insecte, que acaben contribuint, diguem-ne, al trinxament de l'arbre, que acabarà sent, sobretot, nutrient i matèria orgànica pel sòl. Fixeu-vos en aquests arbres tan alineats enmig de la fageda. Això no són faigs, són avets de Douglas. Tot això eren conreus, camps de conreu. Un moment donat, deu fer 50-60 anys enrere, van haver d'abandonar perquè aquí no es guanyaven la vida, no podien sobreviure. I llavors, al quedar aquestes terres ermes, doncs ens van plantejar donar-los una utilitat i que va ser doncs, això, plantar aquests arbres que ara hi ha. Seria un conreu de coníferes de pins, diguem-ne, no? Exactament. És un conreu de fusta, en aquest cas, de coníferes, sí. De coníferes. Principalment Douglas. A simple vista, el que es pot observar és que en el cas de la plantació tots els arbres són de la mateixa edat, perquè és lògic. En canvi, en el que és el bosc, hi ha arbres de diferents edats. I això és perquè quan nosaltres passem a tallar, en deixem de grossos, en tallem de grossos, en deixem de mitjans, en tallem de mitjans, fem espais perquè en puguin créixer de petits. I la fusta de faig, si aquests moments té mercat? La veritat és que en aquest moment els mercats estan tots bastant tocadets, com tot, no? Però és una fusta molt bona, perquè és una fusta molt blanca, és més o menys tova, amb el que permet treballar-la força bé. La llenya és per cremar, és un dendro combustible, i la fusta, que és el que deia el Joan, que és el que té un preu de mercat perquè té un destí mobiliari i té usos realment de més nivell, no? Més noble.
L'arbre es quedarà penjat, eh? No es cobrà terra. La destral aquesta ja més no es troba, eh? És més, la cuiden, la mimen, eh? O sigui, els talladors la mimen. Està ben oliada, està perfecta. A vegades te l'emboliqueu, veritat, Salvador? Que l'emboliques, sí? Sempre la porto embolicada. Sí, sí, és com la xicota, quasi bé, això, eh? Pitjor que la xicota. Pitjor que la xicota. S'ha de cuidar més bé que la xicota. Sí, sí, sí. Això es tracta de tallar el vent arran. Toca les rames i poder no escurar a terra, però clar, nosaltres ho intentarem. Això, com més arran es talla d'aquí, millor, perquè la fusta és aquí baix, no és a dalt. Llavors, per un arbre no passa res, però en tallem 10, quedem un quilo que no aprofitem d'aquest, un altre de l'altre, l'altre de l'altre, quan hem tallat els 10 arbres, són 10 quilos que hem perdut de fusta. Amb una sola mà tallaré aquest tronc i el deixaré, però ben tallat. Trobem-ho! When the road gets dark and you can no longer see, just let my love throw a spark. Oh. D'aquí encara ha baixat un pèl massa i he hagut de quedar com aquí. Doncs d'aquest tronc d'aquí intentarem fer una cadira petita. Hem vist en Salvador com tallava un arbre dins d'una fageda del Parc Natural del Montseny. I algú us podia preguntar, com és possible tallar arbres si és un parc natural? La resposta és que sí, que això és perfectament possible i, a més, molt sovint és molt desitjable per mantenir aquesta qualitat del bosc. Ara bé, per fer això, el propietari forestal el que ha de fer és tenir un pla tècnic que digui a on, com i de quina manera tallem per mantenir aquesta qualitat ambiental i fer-ho de manera sostenible. En el conjunt d'aquest bosc anem veient soques com aquesta, eh? Ens mostra que és un arbre tallat, eh? De fet, els nostres boscos han estat... hi ha hagut activitat productiva tota la vida. Un bosc no és segurament bo que no es talli mai, eh? Al cap d'un temps, aquestes soques són atacats per les molses, pels bolets de soca, que són sapròfits, i s'haurà d'estar ple de forats, insectes i diferents artròpodes que van deixant a dintre les seves postes, i a dintre està ple de larves, que llavors, si ens hi fixeu, fixeu-nos bé. Que bonic, això. Qui ho ha fet, aquest esgarrapall? Això és un esgarrapall de guineu, de toixó o de fagina. Venen a buscar el seu entrecot, la proteïna, les larves d'aquests artròpodes que hi ha aquí dintre. Interessant, eh? Aquí veiem un faig petit que ha nascut al mig de la soca. Substituirà el que hi havia aquí, és a dir, serà el substitut del que ha estat tallat. I com ha arribat aquesta llavor aquí? A dintre d'aquests boscos hi ha un ocell, que és un corb forestal, que és el gaig. Ell, ara, quan caigui la faja, que en cauran centenars de quilos per hectàrea, anirà fent petits estocs, perquè quan s'acabi la faja, d'aquí dos o tres mesos, tingui menjar per tot l'any. A més, és un ocell que té una funció molt important dintre del bosc. Quan entrem els intrusos, els depredadors, en aquest cas l'espècie humana i altres depredadors, ell fa un so d'alarma, que és el... són aquí, eh? Aquesta expressió una mica tarradelliana. La resta d'animals que viuen al bosc ja s'amaguen, els seus congèneres també,
i pràcticament no veurem res més. Ei, què diu aquesta gent de la muntanya? Ciao, Martí, com estàs? Feia temps que no ens veiem, sí, eh? Sí, déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Doncs vine per aquí avui, amb aquesta pluja i amb aquella fe. Hosti, si no, i ahir, és horrorós, eh? Ens està plovent el que no ens ha plogut aquest any. I qui sap si s'han fet bolets amb tot aquest... Doncs mira, sembla que et sumis, noi, que es va venir a la tarda, que va haver-hi un claro, vaig sortir aquí a la faixeda i vaig trobar un arolet de rossinyols preciosos. Els vols veure? Home, fixa't, encantat. Sí, sí, molt bé, molt bé, molt bé. Jo sento el flaire ja, eh? Realment, escolta, de fet, des del restaurador de la zona, segurament em sorprendrà amb alguna cosa molt interessant. Què et sembla? La meva sorpresa vaig ser jo ahir, trobar-los. Perquè aquí, habitualment, aquí dalt, la fageda, quins bolets colliu? Aquí el res, el ciurenc, més cap a la tardor, a la sabatera. Bueno, escolta, Rafa, i què hem de fer d'això, ara? Home, doncs mira, si et fa il·lusió, jo et puc fer, no sé, un saltejadet. Doncs te'ls vaig a preparar. Vale? Vinga, Martí, fins ara. Per fer el saltejadet aquest de bolets es necessita botifarra negra, cansalada aviada, pebre negre, sal, oli verge d'oliva, all i julivert. Ara passaré a laminar els bolets. T'he de fer una miqueta gruixudet. Llavors, amb el fregit ja van minguant. Hi ha una dita que diuen que els bolets no es tenen de netejar. Jo opino totalment el contrari, perquè porten pols, i pot haver passat algun animal per sobre i, a més, que quan els mengis no pots trobar sorra ni coses que et molestin i que t'impideixin disfrutar d'aquest plat. Farem una miqueta d'oli d'oliva verge. Com més bo sigui l'oli, millor. Adonarem una miqueta. I ara hi tirarem els bolets, sense treure la cansalada. Hem d'anar saltejant perquè no s'agafin i vagin agafant la substància de la cansalada. Ahí tindrem la botifarra negra. Ahí posarem una miqueta més de pebre negre i de sal. Ja en falta poc. Veieu com va fent el seu suquet? I ja podem tirar-hi l'all i els julivert. Això és molt important, que només té de ser escalfar-lo, l'all i julivert. No es té de fregir. Amb una bandejeta a punt de presentar a la taula. Aquí tens el saltejadet, que vagi de gust i espero que t'agradi. Quina pinta, té una pinta... Menja't els que no es refredi. Sens dubte ho disfrutarem, eh? Ostres! Ah, tu, quina delícia! Les fagedes es troben per sobre dels 800 metres. Són boscos irregulars, foscos, humits i molt atapeïts. Són tan espessos que actuen com un autèntic paraigua natural. Dins una fageda, amb prou feines hi entra llum i quan plou no ens mullem. En les zones altes de la fageda del Montseny hi viuen també plantes medicinals com aquesta. Un endemisme, la planta que és endèmica d'aquest massís. Quan diem endèmic, relatiu a una planta o un animal, estem dient que en tot el món només es troba en aquell territori. Que el nom científic és Saxifraga vairedana. Saxifraga ve del llatí trenca roques. Això vol dir que si ens fixem bé on està a les fissures de la roca i va ajudant a trencar la roca. No és estrany que algunes d'aquestes plantes popularment se les associ a la seva capacitat de trencar les pedres en el ronyó o la vesícula. És una planta, des del punt de vista farmacèutic, clarament balsàmica. Els boscos de faig només deixen entrar un 5% de la llum i això fa que gairebé tot l'any, fins i tot en plena primavera, el terra tingui sempre aquest mateix color marró. I entre tanta fullaraca, de sobte... Estem al bell mig d'una poua de neu. Hem de diferenciar molt clarament el que és un pou de glaç del que és una poua de neu. Són dues maneres diferents d'obtenir gel en situacions preindustrials. La neu que queia a l'hivern era arrossegada fins aquí a la poua, l'aixafaven amb una pica de castanyer, la tapaven amb la mateixa fullaraca del faig
i de les branques de ginestell era important pels metges, pels farmacèutics o apotecaris de l'època. Oh, quina olor fantàstica. Mira. Això és una... És un faig d'aquest any. Que bonic, quina meravella. La tradició del flabiol, que és de la cultura dels camperols i els bosquerols d'aquesta zona del nord del Montseny. El flabiol es pot fer de canya, que és el més senzill, fins a fustes actualment exòtiques i elaborades. Aquí s'acostumen a fer de cama de bruc. Suposem que potser... Aquí? Sí, en tinc un, n'he portat un. I la cama de bruc? En tenim alguna, de cama de bruc? La cama de bruc seria això. Fixa't. I suposem que el flabiol, per això, esclar, ja veus que havia de ser un bruc, sí, bastant més gruixut. Que ha d'estar una mica tocat. Perquè crec que, a més, ho treien del cor, que havia de ser ben vermell. És una joia de quan és, aquesta? Això, aquesta peça deu ser de principis del segle passat. Els últims flabiolaies de tradició oral estaven desapareixent. Eren gent de la tradició oral que oralment, per sentir, havien après a tocar i feien aquest servei a la comunitat enorme, d'una manera molt professional, perquè cobraven sí. I cobraven molt comparat amb les seves feines, que és veritat que acostumaven a ser feines relacionades amb el bosc. I actualment, bueno, no és que per tirar-hi coets, però... Bé, teniu joves, gent, no? Teniu gent jove. Hi ha gent jove que va tocant i s'engresca, i és important. Pensem que és de la nostra tradició i més autòctona, segurament. Clar. Són dos instruments que van sempre junts, perquè un fa el ritme i l'altre fa la melodia, no? Sota les aigües fredes, entre les pedres dels rierols, s'amaga el tritó del Montseny. Un amfibi de només 10 centímetres, una espècie protegida que només els més experts poden trobar i tocar. Hola, què tal, Martí? Caram, escolta, ja l'has enganxat, eh? Sí, sí, aquí estava l'aigua. Caram, escolta, que és un xicotet, no? Sí, mascle. Això és la joia de la corona del país, eh? Passa molt poques vegades, no?, que ens trobem una espècie nova, un vertebrat nou. Molt poques. Aquest tritó es coneixia des del 1978 ja per aquí pels torrents del Montseny, però es considerava que era el tritó del Pirineu. Vam analitzar-lo morfològicament, inclús osteològicament, li vam fer radiografies i vam veure que tenia, bueno, una disposició dels ossos de la cua diferent i unes característiques morfològiques claríssimes que el diferenciaven, a part de la diferència genètica. I el mascle és molt curiós perquè té la cua molt alta, perquè quan està dintre l'aigua espera la femella, és així, i quan passa una femella pel costat, la captura amb la cua. I quant temps fa que estarà per aquí aquest xicot? 1,5 milió d'anys, com a mínim. 1,5 milió d'anys està per aquí, per aquesta zona. Seria un amfibi? Un amfibi, sí, un urodel. Urodel, és a dir, un amfibi amb cua. I dintre els urodels hi ha els tritons i les salamandres. Els tritons passen llargues temporades a dintre de l'aigua. Aquest particular viu tota la vida dintre de l'aigua. Normalment, durant el dia, està amagat a sota de les pedres, com l'hem trobat avui, també, i que és on el deixarem ara, i per les nits és quan surten a alimentar-se, a caçar i sobretot a copular. I deu tenir una població petitíssima, no? Petitíssima. Vam calcular uns 1.500 individus. Podríem parlar que és una espècie amenaçada, diguem-ne? Té la categoria màxima de protecció a Catalunya i també a tot l'estat espanyol. Sí. Per tant, no es pot ni tocar, és a dir... Vosaltres teniu un privilegi, els que l'heu descrit, no? Sí, els dos sou els únics que el podeu tocar, no? Sí, bueno, tenim permisos... Fixa't. A vegades ens sembla televisivament que aquestes coses han de ser amazòniques, africanes, a Papua Nova Guinea, espècies noves... No. Montseny, Catalunya, una biodiversitat realment molt singular, i aquesta ha estat
i és, vaja, a dia d'avui, la joia zoològica del país.